Aquest cop, els polítics no eren els que parlaven, sinó que prenien seient i escoltaven. Sembla que per a molta gent els valors objectius no existeixen. Tot depèn de qui parla i del que es vol aconseguir. No un míting, ni un discurs basat en ideals de partit, sinó el sermó de l'arquebisbe Omella, que en ple moment preelectoral s'ha reunit a la parròquia de Sant Ramon de Penyafort amb els polítics per celebrar el dia del seu patró, Tomàs Mor. Un sant que va donar una lliçó davant l'actuació del seu monarca, Enric VIII, amb qui va haver de trencar la seva relació per mantenir-se ferm a la seva fidelitat cristiana. Una fidelitat que Omella va exemplificar davant els presents. Demanem a aquest gran sant que intercedeixi per tots nosaltres, homes i dones, que tenim responsabilitat pública. Demanem-li de viure més en coherència amb allò que som i que configura les nostres vides, que el que ens dicti la consciència prevalgui damunt dels interessos del partit i fins i tot dels interessos personals. Amb aquestes paraules, l'arquebisbe de Barcelona va conduir la homilia als polítics, membres de l'associació Persona i Democràcia, als quals va demanar que actuessin amb ímpetu, desafiant la violència i la persecució cap als més indefensos, que de vegades, tot i no veure-la, hi és present a la societat. No ens tapem les orelles, ni tanquem els ulls o mirem cap a una altra direcció. Que el Senyor ens regali la força per lluitar contra la temptació de l'omissió. Tot plegat, Omella va exposar aquest compromís de tots els homes de la llei que han de vetllar per buscar la via de la justícia social, sense perdre l'alegria d'aquesta tasca, amb la qual no pot mancar l'humor. Hem de viure amb un gran sentit de l'humor, del qual Mor va ser un mestre. Que perdem l'humor, No sé a vosaltres, però a mi em passa, quan tenim molts problemes, perdem l'humor. I això és un signe de que no estem en el bon camí, també per vosaltres. L'arquebisbe va acomiadar-se mostrant el seu apreci i el de l'Església pel seu ofici. Els va animar a continuar treballant en aquests moments, com va dir, tan apassionants, que demanen mirar en positiu per a construir aquesta societat, tal com ho hauria fet el seu patró.